Benvinguts i benvolgudes, gràcies als que sou aquí presents i també en els que un moment o altre ens veuran en el YouTube. Avui hem volgut retre un discret però ben merescut tribut a la Magda Amorós Alsina, que va fer el traspàs el 3 de gener del 2020. La Gemma Andreu, que ens acompanya avui, va conrear una llarga amistat amb ella, però també ella i la Magda van ser companyes de feina als Diari Menorca. Per això, avui, ens presentarà una mostra de les fotografies de premsa que ell va deixar a la publicació, perquè, com va dir la Gemma, en algunes converses que han mantingut, perquè els assistents puguin veure com ho retractava ella, mentre que a la vegada es farà un retrat de la Magda fotoperiodista. Per diferents atzars de la vida, les biografies de la Magda i la meva es van creuar per allà als anys 90. Van coincidir com a cantaires a la Coral Sestel i també en algun distès dinar de companys i amics. Segurament hi ha moltes persones a la sala o seguint-nos que coneixen molt millor que jo a la Magda, però els puc assegurar que jo l'admirava i estimava profundament perquè vaig tenir la sort de conèixer-la en espais distesos i de molta proximitat humana. Quan en una reunió de la secció d'estudis del Cercle Artístic un dels seus membres, en Miquel Àngel Limón, va proposar de fer-li un homenatge per ser la primera dona que va exercir laboralment com a fotoperiodista a la nostra illa, em vaig entristir i m'explic. Que hagués estat la primera fotoperiodista professional, ho desconeixia, ho reconec, i quan m'ho va descobrir, se'm va eixamplar el cor d'alegria. Però me va entristir el fet que, estat al capdavant d'una entitat cultural com el Cercle, no se m'hagués passat pel cap la figura polifacètica de la Magda. Perquè he de dir que ara, a mesura que he anat ratllant en la Neus, he descobert que la Magda, a banda del que podem veure aquí, era una dona que cultivava moltes coses que jo me van passar desapercebut, perquè ella tampoc no era una dona que em fagués moltes o les drogues de totes aquestes coses que ella feia. Per això vull agrair sincerament la seva proposta, perquè com ell mateix va dir, se li ha de fer un reconeixement per la seva tasca. De no ser així, passarà a l'oblit el fet que va ser la primera dona en fer aquesta feina a Menorca. Ens vam posar a fer feina i avui, entre tots, li dedicam aquesta estona. La Magda que jo vaig conèixer era una dona extremadament sensible i delicada en la cultura i les arts. Era com una formigueta que anava omplint el seu carcaix de coneixement, sense esvalots. Era una dona discreta, la que més, crec, i per això era una caixa de sorpreses quan a les xarxes socials llegia alguns dels seus comentaris sobre llengua, poesia, música o fotografia, per anomenar-nos quants, o me sorprenien les seves observacions i aportacions en alguna de les nostres converses quan ens trobàvem i expressava la seva opinió d'una i altra cosa. Era molt assenyada, una dona amb el cap damunt les espatlles, encara que, paradoxalment, era una dona decidida i lluitadora. Sent una dona de fortes convincions morals i personals, no dubtava un minut a embregar contra les injustícies del seu entorn. Era una persona sàvia i de somrís franc i nítid. La seva mirada desprenia una tendresa infinita, però també un caràcter ferm i decidit. Amant dels animals, de les flors i una ferma defensora dels més desfavorits. Era coneixedora de les nostres tradicions. Estimava Sant Joan com un sentiment religiós, però també com a bulla. Per altra banda, estava al corrent de l'actualitat més pròxima. Com diríem avui en dia, era una dona polièdrica que estimava per damunt de tot la seva llengua i la seva pàtria, Menorca. La Neus, la seva filla, a la qual també vull agrair la disposició i la col·laboració constant que ens ha ofert, va passar-me unes paraules i me va dir: aquestes paraules la defineixen molt bé. Menorca, per fer la paraula, Menorca, barca i pàtria. Ja per acabar, no vull passar per alt, perquè m'omple d'orgull, el fet que la Magda va estar durant molts anys vinculada a la secció de fotos del Cercle Artístic. De fet, més de 74.500 documents de diferents formats
donats per la família a l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca, donen fe de la seva passió i de tot el que jo pugui explicar i més d'ella. Per concloure aquest tribut a la persona d'en Amat de Morós, hi posarem una mica de música, una altra de les seves passions, i ho farem de la veu d'en Maria Àngels Gornés. Era una de les cantants predilectes d'en Amat, a la qual ella admirava. Gràcies de nou a tots per el vostre estaló. M'agradaria que tinguéssim en compte quatre punts. Primer, que la fotografia periodística ha de ser narrativa, ha de contar una història actual i verídica. Ara també li afegeixen que sigui estètica. És un tipus de fotografia fugissera, on s'ha de pensar i actuar molt ràpid. Segon, que la premsa canvia molt amb els darrers anys. Que voleu que m'hi avisa? Perdó. El món de la premsa canvia molt els darrers anys. La revolució digital produeix noves maneres d'informar. Diaris digitals, pàgines web, xarxes socials... Amb el mòbil a la butxaca, tothom és emissor i receptor de notícies contínuament, sense cap tipus de contrast ni sense passar per cap celular. La tercera, la major part dels temps que la Magda va fer feina a la redacció, el Menorca era l'únic diari escrit que hi havia a Silla. I després, ella quan va començar era l'única fotògrafa fent feina a premsa diària. Feia molt d'anys havia hagut una Jimena, a una època que hi va haver l'última hora, però no era l'última hora que hi va haver després, era els anys 80 i pico, però va ser una cosa breu. Després de la Magda van venir dones que feien de càmeres a la televisió menorquina, a IB3, a l'última hora, en la seva segona etapa, i també el Dia del Mundo, hi havia la Mònica Rigueres. Hi va haver una època que hi havia moltes dones en el món de la premsa. Casualment, els dies que la Magda tenia lliure, la substituïa una altra dona, la Carme Fontestat. I quan la Magda va deixar el diari, en Amanda la va substituir en Cristina Ofiu, una altra dona. Vull dir que va obrir dins el diari Menorca. Ara us donaré quatre dades d'ella. En Amanda va començar a publicar fotos en el diari Menorca a finals del 94. Tot i que des del 88, amb altres membres del fotoclub de Txeco, aportaven imatges per fer la revista de Sant Joan. Al principi col·laborava de forma intermitent. Passats uns mesos ja es publicava alguna foto seva quasi bé cada dia. La redacció del diari era el carrer de Santa Clara, era un lloc petit, jo no ho recordo gaire bé, sincerament. Jo no feia feina en el diari encara. L'any 97, coincidint amb el 60 aniversari del diari Menorca, l'empresa va voler donar un impuls a la delegació de Ciutadella. Van traspassar la redacció al carrer del Roser, un lloc més gros, van contractar un redactor que només faria de ports i la Magda va entrar a formar part de la plantilla del diari Menorca. A principis del 2001, ella va deixar el diari per motius diversos. Després ella es va dedicar un poc a cuidar sa mare, va començar a fer feina amb una abogada. En total va fer quasi bé 6 anys retratant tots els esdeveniments més importants de Ciutadella. Magda feia feina amb la seva càmera, una Nikon FM2, que l'he vist d'allà. Era una càmera molt preuada entre reporters d'arreu del món. Steve McCurry, aquell que va fer la foto de la dona vegana amb els ulls verds que tothom ha vist, tenia una Nikon FM2. Ho dic perquè en el món dels fotògrafs aquestes coses sí que mos... La càmera no fas fotògraf, però tot sí que li donat certa... No és important si és la paraula adequada. M'enteneu? Sí. Va començar i feia fotos en blanc i negre. Cada dia enviava rodetes posades a la redacció de món, on nosaltres el revelàvem. Després seleccionàvem i posàvem les imatges que s'havien de publicar. A ella moltes vegades li semblava que no havien triat la millor foto. Però això també ens passa a tots els fotògrafs. Sempre ens sembla que han triat la pitjor.
finals del 97, quan el diari incorpora pàgines en color, ell emprarà diapositives, van començar a fer feina amb diapositiva, i aquestes permeten molt poc marge d'error en l'exposició, és de ser molt precís. Llavors li van posar una reveladora i ella va passar a escanejar les diapositives i triava la foto que volia que fos publicada. A final del 2000 desapareix al laboratori la fotografia del menor que passa a ser digital i els dos fotògrafs en plantilla, en Javier i la Marta, comencen a emprar una Canon EOS 2000. El model no té importància, però era una màquina, com que era de les primeres digitals professionals, era molt grossa. Duu una bateria així de llarga. Només la bateria ja pesava. I a més ens van comprar un equip d'objectius molt bo. Tenia tres objectius professionals bons. I la motxilla no hi havia que el cés. La Magda acabava esbronada. Cada dia acabava remata. Només de traginar l'equip. En la Magda entra a les pàgines del Menorca per primera vegada una mirada femenina. A més, ella coneix molt bé l'entorn de Montesnou i la societat que retrata. Ella coneixia molt bé la gent, coneixia molta gent i coneixia Ciutadella. Com a fotògrafa de premsa, tracta temes molt diversos, política, retrat, esport, succeïts, i ho fa amb una sensibilitat especial, captant l'essència de les coses, que és difícil. Pacient, perfeccionista, no es conforma en retractar un fet, ha d'esperar el moment culminant de l'acció. Ella, si anava a fer fotos de foc i fum, havia d'esperar que entrés la parella de guàrdies civils. Si anava a fer fotos dels pastorets, havia d'esperar fins que naixia el bon Jesús. Per carnaval, tractava totes les rues, anaven a escut de jubilats, jo vaig aprendre el que eren els balles de parets, els balles de tauletes, perquè ella ho tractava tot. Mai va escatimar temps, i va dedicar hores infinites. I també va fer molt de quilòmetres, va caminar molt. No tenia mitjà de transport i els fotògrafs de premsa anant d'un lloc a l'altre contínuament. De vegades havia d'agafar un taxi. Si li tocaven a fora, calen blanes, agafava un taxi. No li agradava fer fotos, no li agradava gaire fer fotos del món polític, dels plens, dels jutjats, de deport. El voleibol ho trobava difícil perquè ella em deia, és que és molt ràpid. I li va tocar molt de voleibol perquè va néixer a l'època que les al·lotes de Ciutadella van tornar a primera i després van jugar a Sancet i cada 15 dies anaven en els partits, en els entrenos, ben de voli. Ella li agradava molt retratar la vida quotidiana del poble, la gent. Ella feia moltes fotos de gent gran, de fiats, de turistes, de capellans. Sempre anava amb la càmera penjant, cosa que veia, cosa que fotografiava. Tot li semblava que podia ser objecte de notícia. No es va lliurar d'algun comentari ofensiu en el futbol, ni de la broma impertinent sobre la llargària del teleobjectiu. També se van dur algun aixecuc quan qualcú que estava disgustat amb el diari o no volia fotos, tot i que ella era molt respectuosa. Les seves imatges traspuen sensibilitat i en molts aspectes crítica. Era molt crítica amb el món del turisme, amb la reforma del port interior, amb la transformació de palaus en botigues, en la degradació de les festes de Sant Joan. De tant en tant tenia algun ensurt, o quedava sense piles, o havia tropissat per un carrer amb obres, perquè ella va enganxar quan van empedrar tot el casc antic, el Roser, tots aquells carrerons que entre el 90... no sé si devia ser entre el 98 i 2000 o 90... van empedrar molt de carrers, va enganxar tot allò. I bé... qualque vegada va caure, qualque cosa se li havia romput, o l'esperaven a la redacció i ella no arribava. Era perquè intentava fer una foto millor. Qualcú se la criticava, però jo l'entenia perfectament. No vaig compartir aventures periodístiques amb ella. En aquella època, periodista i fotògraf sempre anaven junts. I periodista i fotògraf compartien aventures. Si anaves a fer una foto d'un accident, anaves amb el cotxe amb el periodista i ratllaves i els nervis d'un i els altres. Tots els periodistes i fotògrafs, en Josep em porta allà, tenim una caixa plena d'aventures i desventures. Jo amb ella no em vaig compartir cap d'aquest tipus, perquè jo feia feina de dilluns a divendres a l'arxiu, guardava les fotos que ella i en Javier feien, i els dissabtes sortia a fer fotos.
però jo sortia més a la banda d'amunt. La Ciutadella no venia quasi bé per dins. Vaig començar a venir el 2010, però... Recordo la primera vegada que ens van trobar a la Ciutadella, van venir aquí, en el Cercle. Ella me va mostrar les instal·lacions i el laboratori, que no sé en quin dels dos estudis era, i d'allà, això no me'n record. I, però sí que me'n record que hi havia una exposició de fotos, i encara puc veure una foto. Era d'una balança amb dos plats, i a un plat hi havia una sabata, i a l'altre hi havia una càmera. El fotògraf que l'havia feta volia deixar l'ofici, però no sabia si fer de fotògraf o continuar fent de sabater. Me va quedar gravat. I després també me va presentar en Xisco Moll, Toni Calafat, Pere Moscoso, tots fotògrafs. Més endavant va voler que conegués la seva Ciutadella, la que ell estimava. Vam recórrer els antics carrers, les iglesias, els palaus, Santa Clara, i me va presentar la seva família i la seva gent. Amb ella també vaig descobrir un semblant molt diferent des que jo coneixia. De vegades parlàvem d'idees, de projectes. La Magda tenia molta il·lusió en la fotografia. El seu llibre encara està per fer. Si qualcú el volgués fer, jo sé quins projectes tenia, el podríem arreplegar i tenia un llibre o dos per fer. Amb ella també vaig aprendre el que era un informal, el que volia dir tenir nas que t'avorina, o que te facin lentes. Quan tenia la botiga d'antiguitats a la Moraleta, ella mirava moltes coses per internet i m'informava de les coses tècniques, dels objectius, de càmeres noves. Jo sempre estava molt despistada en la modernitat i ella me mantenia al dia. Quines pàgines web havia de mirar, quin treball de qualque fotògraf que no me podia perdre. Ella se n'encuidava de tenir-me al dia. Després, quan arribava a Sant Joan, ella embogia. Me telefonava i encetàvem tots els debats. Parlàvem de càmeres, de la calor, d'objectius, d'hotels, de cavallers, de massificació... Ella seguia fil parlant de la metamorfosi del poble. Coneixia els pagesos i els llocs d'on venien. Coneixia els nobles, coneixia els capellans. Sabia cada moment de la festa. Jo crec que guardava el llibre de les set cigelles a casa. 8 anys després de deixar el diari, encara anava pel carrer pagant notícies i enquadrant amb la mirada. Ell anava enquadrant trossos de realitat que podien ser notícies, coses que ella hauria fotografiat. La Marta Amorós, Amorosa li deia jo, era humil, agraïda, voluntariosa, sempre disposada a donar una mà d'ajuda. Diuen que va fer fotos amb el mateix respecte i humilitat que va passar per la vida. Diuen que era una persona molt apreciada, que tothom se l'estimava. Avui, jo crec que la que ens estimava a nosaltres era ella. Ella es va estimar a tothom. I ara, si voleu, veig unes imatges que va fer ella, que formen part de secció del diari. Us vull advertir que no és una narració, no és un documental. No hi ha un guió, no té un principi ni un final. I les fotos tampoc estan documentades. És com un passe de diapositives. Si qualcú digués, jo m'interessa saber això que era, jo li diré, però no hi ha peus de foto, perquè se feia molt llarg i me va semblar que era com a pesat, he d'anar a llegir cada cosa. Tampoc no té molta importància el fet concret, el que importa és que vegeu un poc ella com tractava les coses, els temes. Pertanyen als llibres diversos, el retrat, les festes, només són per donar una idea dels temes que va tractar i com contava ella el que passava a Ciutadella.
E choram-se nessas questões. Jo vaig tenir ocasió de conèixer-la en dos moments de la meva vida. El 80, 1980, quan vam fer un muntatge poètic, musical, que es deia I demà, una colla d'amics, i ella va participar en les seues fotografies, ens va ajudar. I llavors també el 2011, quan me van preparar un homenatge a concert, una sèrie de persones que jo agraeixo molt, el 2011, com dic, a final del 2011, i ella també me va telefonar per xerrar d'espòster, com havia de ser, i vam compartir un poc les opinions i tot això. A simple vista, a una hora més fora, com deia Matí, es veia que era una gran persona, bondadosa, molt respectuosa, molt prudent. M'hauria agradat conèixer-la fins i tot en més ocasions. He tingut la sort de conèixer la seva filla, que no havia enxerrat mai, i estic molt contenta d'haver-vos conegut. I bé, jo som aquí per això, perquè ella es veu que això li agradava i no ho sabia. I no ho sabia. Era tan bé, a vegades les coses no m'ho haig de dir, és una pena. I bé, som aquí per això, per cantar quatre cançons, no ho he dit tampoc, quatre poemes. Ella també escrivia poesia, com haureu comprovat, una persona
persona super sensible, super. Jo ho admiro molt d'una persona, la seva honestitat, la senzillesa, tot això són valors que no s'han de perdre, al contrari. Bé, i començarem un poema. Tengo una zingomila, xerranga so d'una persona així, bueno, així no, serieta, diríem aquí. Començarem un poema que és una mirada introspectiva del poeta de Tengo una zingomila i es titula La brisa infidel. Poeta. Tenim uns grans poetes de Castilla que són increïbles.
i aquest poema es titula Romans dels infinitius i el vaig, bueno, la música que li vaig posar la vaig fer a rima de vanella perquè creia que era molt adequada. Romans dels infinitius. Sense nom i sense creu, sense creu i sense data, un rectangle llarg i estret, amb somnis de pedra marbre, una verda
tan gentil, gavina, gavina blanca. No m'agrada la tristor dels cementiris de plata, on no es gosa ni parlar, ni riure, ni fer baralla. Vull restar de cara al sol, entre la vida dels altres, sense corones ni remis. Joventuts no sabrien de què es tracta i prendrien el meu vas per un banc de pedra marbre, de fadrines i minyons, de riures i de braçades, com el vas fora lleuger. Som mariners d'una nau de Nissan.
lluita popular. Els teus braons, braus com bales, impulsin el navegar de Menorca, barca i pàtria, els que vivim a la mà. Tenim per pàtria una barca. Disposar i us agraïm molt que us hagueu acompanyat. Gràcies.